És temporada de carxofes i avui les preparem amb calamar de potera pescat per nosaltres. Ens faran falta els calamars, cebes, uns grans d'all, tomàquet, julivert, un vas de vi blanc, una mica de brandi, oli d'oliva, sal, pebre, una mica de brou i unes carxofes. Us deixem la llista amb tots els ingredients. Netegem i tallem el calamar. Això ens ho poden fer a la peixateria. Tallem la ceba juliana, piquem l'all i julivert, pelem el tomàquet i el tallem a trossos. Posem oli en una cassola, l'escalfem, afegim els calamars i els deixem 5 o 7 minuts. Quan comencin a petar, afegim la ceba. Anem remenant fins que quedi daurada. Trigarà més o menys uns 15 minuts. Passat el temps, afegim un raig de brandi, donem un parell de toms i sense deixar de remenar afegim l'all i julivert, el tomàquet i el vi blanc. Salpebrem, tapem la cassola i ho deixem coure durant uns 30 minuts. Mentre preparem les carxofes. Els troncs també els aprofitem. A mesura que els anem netejant, les deixem en un bol amb una mica de julivert. Això evitarà que s'oxidin i que quedin fosques. Les escorrem, salem, enfarinem i fregim. També les podem fregir sense farina. Quan faltin 10 minuts per acabar, afegim les carxofes a la cassola. Remenem en compte per no fer-les malbé. Afegim una mica de brou, no massa, i ho acabem de coure. Apaguem el foc i ja tenim el plat llest. Si us ha agradat, deixeu-nos un like o un comentari. Si el preparem un parell d'hores abans, una mica reposat encara és més bo. Us esperem a la propera recepta.